ni tan sols han sigut capaços de denunciar aquesta retirada del tercer grau i, per tant, no només són còmplices de la repressió, sinó que mostren un grau extrem d'inhumanitat. Tenim molt clar que nosaltres estem fent el camí que toca i també tenim molt clar que la paciència nostra no serà infinita. Com era d'esperar, hem trobat una Dolors ferma, forta. La llei d'amnistia és l'única cosa que pot portar aquesta solució i que, per tant, pot fer que continuem avançant. Bé, el primer que vull fer és enviar una fraternal i immensa abraçada a tots els presos i preses polítiques, especialment a la Dolors Bassa i a la presidenta Forcadell, que avui hauran d'entrar de nou a la presó. El cop, quan arriba, és dur, i és dur en termes humans, especialment per la Carme i la Dolors. Quan una sentència té comparativament tanta diferència amb els fets, és que alguna cosa no funciona. Dos quarts i un minut de nou, i ja està amb nosaltres la Montse Bassa. Bon dia. Bon dia. Benvinguda. Gràcies. Estava recordant ara la primera vegada que la vaig entrevistar fa uns mesos, on vostè ens explicava allò de que la política hi havia arribat no tant en nom propi, sinó per representar la Dolors. D'això, a la Dolors Bassa, la seva germana. D'això han passat uns quants mesos. Voldria saber com ha anat la seva feina com a diputada. Sí. Si s'hi ha anat sentint còmode dins del món de la política. La veritat és que no me'n penedeixo gens, perquè si una cosa tinc clara és que quedar-me a casa sense fer res per resoldre aquest drama, aquesta ignomínia que estem patint tots els independentistes, no particularment la meva família, sinó absolutament tot el poble català que sentim la repressió a diari, doncs tot allò que es pugui fer i no quedar-se a casa és un pas endavant. Per tant, la veritat és que he fet un màster en política al costat del Congrés, veus de tot i més, i he après moltíssim. Tinc un grup de companys que han ajudat molt a que m'hi senti còmode. Sí. I la veritat és que estic contenta d'haver fet aquest pas. Però, Montse, quan em diu he après i he vist de tot i més, sí, expliqui'm. Què ha vist, què l'ha sorprès? Fins i tot li vull preguntar si ha notat actituds d'empatia cap a vostè que no esperava. Hi ha de les dues vessants. O sigui, he notat molta aversió. No és agradable quan tu baixes per les escales per anar a tribuna i a defensar allò que tu creus que has de dir, i m'enforteix poder fer això i mirar als ulls dels carcellers de la Dolors i de la resta dels presos, no? Però, per altra banda, mentre tu baixes aquells esglons i que per la televisió no se sent, tu sents golpista, sents de tot, et van insultant. I ells, la seva tàctica del sector de les dretes és posar-te nerviosa expressament perquè tu defalleixis. I això és el plaer que no els hi vull donar i ni els hi donaré mai, no? Això per una banda. També és veritat que gràcies a la representació que tenim a Esquerra Republicana, que no és menor, precisament, i això fa que siguem indispensables allà, doncs he participat en moltes comissions i en moltes ponències. I aquí és en el lloc on veus realment què és fer política. I política, per mi, és parlar amb l'enemic, també. Si jo vull arribar a uns acords, si jo vull arribar a resoldre un conflicte, amb qui haig de parlar no és amb la gent que només pensa com jo, perquè no creixeré, no solucionaré el problema, no? I això ho tinc molt i molt clar, ho tenia clar abans d'entrar en política i cada vegada ho tinc més clar. I a més, si em permets que em desenvolupi en aquest punt, em fa il·lusió explicar-te una intimitat. Quan vaig acompanyar a la Dolors, quan el Suprem ens va dir malauradament que tornava